Jo sempre dic que tu neixes a un lloc, no? I el teu país d'origen sempre queda dintre, no? Els gens funcionen, no? I jo me'n vaig adonar quan vaig fer el viatge de tornada després de 20 anys visquent a Barcelona. No? També m'han marcat amb la forma d'entendre la vida. No? Tu quan no tens res i després ho tens tot, doncs clar, te n'adones que no pots quedar-te amb les mans a la butxaca. Igual que jo he tingut la fortuna de tenir la vida que tinc, crec que molta gent hauria de tenir la mateixa fortuna, no? I poder treballar per això i fer-ho possible a través d'ONGs, a través d'entitats. Escriure és... Bueno, a mi ho necessito escriure, és una cosa que expliques el que sents, el que penses, i ja no només és escriure, sinó és fer jo dic que és com fer de consciència de les persones, no? Sempre els meus llibres tenen un per què. Tothom pot aconseguir allò que vol, no? Que això és una gran fita, no? Allò que tu desitges sempre es pot fer realitat si tu vas de cap, no?